A unes hores per arribar al 440 dia de pandèmia s'ha de dir que la Covid-19 no és res nou. El nou ha estat en el virus, però clar, la pandèmia és forta i no és la primera. Al llarg de la història han hagut moltíssimes pandèmies i fins i tot més ferotges que la que estem vivint ara mateix. De fet, en l'any 165 de la nostra era es recorda la primera pandèmia com la pandèmia de Galeno, que durà 15 anys i van morir 15 milions de persones. Posteriorment, les onades de còlera ja conegudes dels segles XIV, XV, XVI i fins i tot ha arribat a molt estirar al segle XVII i XVIII. De totes elles sabem que en acabant de la pandèmia ve una onada de fam, de misèria i de pobresa i de desigualtat, i és per això que convé preocupar-nos per dissenyar i viure eixa nova normalitat anunciada en base a la justícia social, la solidaritat i el respecte, deixant de banda les festes i les celebracions que no vindrien al cas.